em van trucar perquè m'havien escollit per tocar la Mercè. I per mi va ser com una sorpresa perquè no ho esperava, la veritat. Hauries de venir, per exemple, a la Mercè perquè tocaré alguns temes meus i també m'agradaria tocar amb unes companyes de Garcilaso amb les que, com que he millorat les meves cançons i també he millorat la meva forma de cantar. Que sí, que hauria de venir. Tocaré Plomo. És una cançó, és de les primeres cançons en castellà que vaig escriure que em van agradar, així que espero que us agradi. Su cantar de las mañanas me despierta a tu vera. Puedo fingir el no despertar, el resonar de las campanas que me engañan.